Com l'any anterior, una quinzena d'establiments han participat a la tercera edició del Tast a la plaça de Calaf. Els fogons a l'Alta Segarra s'han posat en marxa aquest dissabte, dia de Sant Jaume, per oferir una gamma de productes d'alta qualitat a través de diferents degustacions i espais. Coincidint amb les celebracions de l'any Laureà Figuerola, instaurador de la Passeta, la moneda s'ha convertit en una de les protagonistes de l'edició d'enguany. El preu de 10 euros, cada visitant ha rebut 8 passetes que ha pogut bescanviar pels tasts que oferien els establiments. Així, la passeta ha quedat instaurada com a moneda oficial del tast de la plaça per futures edicions. La cita ha tingut lloc a la plaça Gran i, a banda de les degustacions, els visitants també han pogut gaudir d'una animació teatral en directe a càrrec del grup Gralla Manufactures Teatrals en un dels patrimonis per excel·lència de Calaf.